Amb la plaça envoltada de senyeres, recordant el motiu del concert, Pep Jimeno ens oferia la seva proposta musical, músiques tradicionals de la costera. El cantant començava cada peça amb una petita introducció explicant la història, el tema, la procedència i també la lletra de la cançó. Aquestes explicacions van arrencar més d'un riure al públic, ja que Jimeno li donava un toc d'humor, així com també a les seves lletres. Algunes cançons han estat modificades per crear lletres en temes ben diversos, com el cas dels dos alcaldes que es barallaven per posar un camp de golf i xalets al seu poble, un exemple que pot recordar a la nostra vila. Pep Jimeno, o Botifarra, fa vora 30 anys que es dedica a la cançó tradicional. Als seus inicis es va dedicar amb un grup d'amics a buscar cançons folklore de la comarca de la costera, arreplegant fins a 52 peces diferents. Durant aquest temps es va definir artísticament, aprenent de la diferent gent que anava coneixent per diversos indrets. I tot el que va aprendre voltant per la costera ho ensenya ara pels pobles de Catalunya.